Ones de resistència en realitat és moltes coses. És, en primer de tot, una experiència sonora, però també és una reivindicació de l'arxiu, jo diria que quasi íntim o familiar, amb un vincle directe amb lo sonor, és a dir, cançons que la teva àvia cantava, cançons que te recorda d'algun moment concret, que pot ser que és totalment personal, però que a la fi són cançons també comunes d'una altra gent. Doncs a la sala trobarem moltíssims estímuls, però per mi el principal és l'escolta, sentir. Que a més a català sentir és escoltar i sentir amb el cos, i això és important també, no? D'entendre que les ones en realitat no són solament algo que vagi per l'aire, sinó són vibració, són veu, són música, i d'això hi ha l'exposició. Hi ha història, hi ha música i hi ha ones. Quan parlo d'escolta relaxada o d'escoltar amb el cos, em refereixo que és veritat que a l'exposició hi ha moltíssims estímuls visuals, però en realitat són una excusa per quedar-nos aquí i escoltar el que passa. La nostra atenció normalment depèn de factors que tenen a veure amb l'estímul visual. Quan tenim un problema al cor, no parlo a nivell de medicina, sinó un problema sentimental, la música de vegades és com una eina per mobilitzar o inclús per sortir de situacions complexes a nivell emocional. ¿Por qué no le donem també un espai en altres camps que normalment no li donem, no? Una exposició sonora és escoltar so, i està bé. Però per mi era important també crear un espai còmode, d'alguna manera per estar aquí i veure què passa. Convido la gent a venir a escoltar, a sentir i també a mirar. Hi ha estímuls visuals, però tot és una interpretació. Jo crec que m'agrada aquesta idea de pensar que Mèdul s'ha transformat en una mena d'arxiu temporal sonor, però també d'un espai on estem d'alguna manera intentar entendre Tarragona, el territori, des de sempre una aproximació poètica, però també especulativa.